Aquests jardins s'han acabat de transformar en l'antic terreny de les antigues cotxeres de Borbó. Després d'anys de protestes, el desembre de 2003, els veïns van acomiadar el darrer autobús que sortia de les cotxeres. Teníem totes les cotxeres aquí, les teulades aquelles que eren d'amianta, que o sigui, allò era molt tòxic, i en fi, després el soroll, el fum... A partir d'aquest moment, l'espai comença a transformar-se amb la creació de la mesa de cotxeres formada per veïns, entitats del barri i administracions. Els mateixos veïns van definir els equipaments que volien construir els terrenys. Ahí empezó la lucha, sí, con todos los vecinos y con la plataforma, luchando. Piensa que vamos por 12 años ya, luchando. Y ya por fin pues lo hemos logrado. Un CAP, una piscina, una biblioteca, un centro para mayores. Casi todos los equipamientos que se han pedido se han conseguido, menos uno, que fue el centro de día en su momento, pero que ahora lo vemos un poco suplido por el hospital de día que hay en el centro integral de salud. Un cop finalitzada la construcció dels equipaments, s'han urbanitzat aquests jardins, batejats amb el nom de Can Xiringoi, una antiga masia ubicada en aquesta zona. Todo esto eran campos de payeses, todo era. Iban ahí a la Baragal y bueno, parecía que era... perquè quedaven com aïllats. Amb un pressupost de 3 milions i mig d'euros, les obres també han inclòs l'urbanització provisional de la part central, que pertany a la Generalitat. D'aquesta manera, les cotxeres han passat a ser només un record per als veïns, que ara gaudeixen d'un gran espai verd i equipaments. A l'obrir jo ara la finestra, veure el que havia vist i veure això, bueno, és que ja aquí moriré, ja no penso ni canviar.